S'ha celebrat aquesta festa durant tota la setmana. Xavi, bon dia, perquè des de dilluns els interns d'aquest centre penitenciari han pogut participar de diferents actes, activitats i tallers que s'han duit a terme. Nosaltres no hem pogut assistir en aquestes activitats. Els mitjans de comunicació només hem estat convocats avui aquí en el centre penitenciari per celebrar l'acte institucional del Dia de la Mercè, la patrona de les institucions penitenciàries d'Espanya. En aquest acte institucional, com dèiem, s'han entregat diplomes, concretament 8 funcionaris que duien 25 anys fent feina en aquesta presó de Palma. També s'han entregat medalles per mèrit honorífic, concretament 4. Una al GREP, al grup d'educadors de carrer i feina, l'altra a les filles de la Caritat i finalment dues medalles per mèrit honorífic a dos policies nacionals que formen part del grup de custòdia. El grup de custòdia són aquells policies nacionals encarregats d'acompanyar els interns a les diferents centres hospitalaris de Mallorca. Han rebut aquesta distinció dos policies per l'incident que va ocórrer el mes d'agost a l'hospital de Son Espases, on van ser agredits per un intern. De fet, un dels policies no ha pogut assistir, encara està hospitalitzat a la unitat de cures intensives de l'hospital de Son Espases i ha rebut aquesta condecoració en nom seu al seu fill. En aquest acte institucional ha assistit la delegada del govern, Teresa Palmer, que ha volgut destacar la feina dels funcionaris i també la labor d'aquests dos policies nacionals que han estat condecorats. També ha parlat, ha assistit el director del centre penitenciari, Gustavo Vías, qui ha volgut destacar la feina dels més de 500 empleats públics que dia a dia fan feina en aquest centre penitenciari, on recordem hi ha 1.350 interns de 51 nacionalitats diferents. Sin obviar el efecto intimidatorio de la pena privativa de libertad, su mayor eficacia se consigue cuando, además de recluir al delincuente, éste recibe una formación que le proporcione las capacidades apropiadas para vivir en libertad.